Soc Josep Fernández Blas, soc un exprés polític. Vaig estar detingut a l'any 1970, quan tenia 16 anys, i vaig estar 3 dies a Via Laietana i 7 dies a la Model. Posteriorment, a l'any 1971, em van detindre, juntament amb la meva germana bessona, Maribel Fernández Blas, i van estar detinguts durant 32 dies sota tortures a Via de la Laietana, i posteriorment, perquè era un estat de secció, i posteriorment van estar més d'un any a la presó. Van estar a disposició del Tribunal d'Ordre Públic i també a disposició d'un Consell de Guerra. Com al ser menors d'edats, perquè no tenien 21 anys, que era quan era la majoria d'edat llavors, es va inhibir el Tribunal al Consell de Guerra i van passar al top, concretament amb el juzgat que tenia el Mariscal de Gante. Per tant, nosaltres som testimoni precisament de la recuperació de la memòria històrica, van lluitar per les llibertats, per la democràcia, van militar la Jove Guàrdia Roja, que formava part del Partit del Treball, i des de llavors estem continuant lluitant per continuar mantenint el que són les llibertats i la democràcia en aquest país.